L'artista, quan agafa el micròfon, sembla que es queda en blanc. I com que està nerviós, mai no sap explicar-s'ho. Hola, bona vesprada. Soc tal i tal i tal. Ja me coneixem. La veritat és que no m'ha donat temps de fer un explicatiu de la falleta. Bo, l'he preparat, però no sé on l'he deixat. Ai, sí. Sense saber per què, la gent sempre aplaudís. De tota manera, es pot veure que té un ninot molt graciós, amb uns detalls de filigrana i passamaneria que vos llevaran el sentit de l'orientació. Pot ser, tot seguit, a la cara de no haver-me trencat un plat amb olla. Bo, ja la veureu quan estiga plantada. Et quedes igual. I la gent torna a aplaudir per no agafar-ho del coll. Altres aplaudeixen en escoltar que s'aplaudís. I uns altres perquè pensen que l'acte s'ha acabat i arriba el berenar. El cas és que una vegada a la falleta de la plaça el resultat agrada a tota la xicalla. Però... quan ens agradaria saber els menuts? Que sé que té dins del cap l'artista que ens fa la falla. D'on vindrà la inspiració? D'on neixen els seus personatges? Com serà el seu món dins de la seva ment? Què ha passat? Què ha tocat? Qui està per ahí? Ha sigut molt gràcies a la broma, però feu el favor d'eixir. Xics! Vinga, Eloi, que et conec. Ma, i què? Eres tu? Isca Morals? Però que m'enfade. No, no ho facis. Com? Qui és? Si ho fas, t'endinsaràs en un món
desconegut fins ara per tu. ¿Pero quién eres? ¿Quién parla? ¿Quina broma es esta? Soc festiu en l'essència, la que encén l'estopí que els valencians portem per dins i que proclama als quatre vents que és festiu nostre esperit, la que va néixer als vells barris de tots senzills i molt antics. Soc qui porta l'alegria fins als cors dels bons veïns, a l'ambient de vostra plaça i a la ciutat als seus confins. Jo sóc part de la il·lusió d'aquells fallers de més profit que van buscant per fer més falla per tot arreu un nou camí. Que no arribaríem a punt! Esclateta bonica, crec que tinc problemes per allà de la punqueta de nas i deuries passar a fer coses de més profit. A mi semblant que sí va ser una vegada que l'obra d'artista l'artista el que té que és així dic Obra d'art tampoc hem de passar. Podràs parlar cartrònic, que tirem a de tu quan no queda més remei. Sí, fins i tot des de que vinguéreu a moure's la cadira en tots punts que teniu. I tu, que a poc que rasques, serviu el 8 cartó. Se calla! Tros de suro! Ai, m'ha dit tros de duro! Passa la boca tancada i s'acaba de sentimos en el que queda de excepció. Quadrillat que tiren capes fins se tapen claus i grapes. Ja podeu estrechar el que vulgueu, que no l'he fet, sense goig, fins que jo no vos de una vez de pintura. Lluïseta d'hermosura amb una mà de pintura. Sí, que no diguen a Belén Esteban. Deixem de pensades, que només en queda un per xafar. Adiós, i ja van a xanxa, que després vos tiren el bou! Vaig a fer les tiguetes. Mecànic de martells. I no sé com seguís. Amics, una xiqueta està rondant la porta del taller i em dóna la sensació que està com perduda. Una xiqueta? Ja li recordo l'última volta que van veure, però és una xiqueta. Fes-li passar, no siga que se'n vaja. I és que deus de saber on anava. Ah, no, jo estic molt bé així dins i no pensis ir per a res al carrer. A més, res hi ha de més perillós que un xiquet o una xiqueta davant d'un petard. Crec que deuries ser prudents i no deixar passar ningú. Encara, no està de coses com per a presumir d'elles. Crec que ningú de vosaltres té suficient real com per a resoldre el modicomes. Que bitxo lo pot dir. Estic res nervis que pego l'escapí. Però que no li pregunteu on han de por. Foc! Jo no puc ni veure, jo no és foc. És el mag del regne de foc, no que ella estiguen sense flames. Ma mare ha dit que torne i que no agarre encara la baixa. Vaig a fer el conjunt, en això sóc infal·lible. Vaya, m'ha pillat el mal moment. Què voleu? Que no hi ha més hores en tot el dia? Sí, ja ho sé. Tenim a la típica xiqueta atreta per un esbós. Res plou, volia dir res nou. L'última font... Bo, no res important. Com és la festiu a l'essència? Que amb 4 parauletes engatussa aquestes xiquetes que portant la vida sencera en una comissió no van entrar del suc a la nostra festa. Mai estan. La vall fora com es descuide, ja sé tot combina. Amics, cartró, suc blanc i estopinet. Fer-se càrrec de la xiqueta i diu-la com més prompte millor davant la meva presència. I aneu amb cura pel camí. No sigueu que estrebeu a les delicioses bruixes i ens llança a perdre la nostra missió. Ah, ara faré que entre la xiqueta. A dir nostra missió? Qui li vinga la il·lusió serà la nostra missió. No sé com puc acompanyar-vos, si encara estic per anar avall.
sigut com? Teniu vida pròpia? Clar, com tu! Estàs per així, no? Dins de la imaginació del teu artista. Dins de la imaginació? Sabem molt bé d'on ve i què és el que busques. Ah, sí? Naturalment, i fins i tot com creiem, tant pel dret com del revés. Sabem tales coses que t'agraden, com les que fan que no acabes de prendre-li tot el gust a la festa. Com... Ens han fet l'encomanda a nosaltres tres de dur-te davant el mag del regne de foc. El mag del regne de foc? El mag és l'únic que pot ajudar-te a donar el joc d'on ve. No està molt lluny, però es podria dir que de camí encara ens queda un bon tros. Haver segut en el trajecte trobes coses. Jo m'amare, molta pols del tot te trague, mai no passe ni fas bé. Si m'apliquen fort l'escata d'una forma poc ingrata, van deixar-me suau la pell. Els artistes que es prodiguen, és prou fàcil que t'ho diguen, és ninot de gran nivell. Vista molt insatisfetes quan m'emmunen les monedes, elegant com un pincell. No te sembla un desgavell? Jo en això no mai m'enrede, vull que em planten que és quan quede elegant com un pincell. No te sembla un desgavell? Jo en això no mai m'enrede, vull que em planti que és quan quede elegant com un pincell. D'un cordell de taller pense, de dilluns fins a diumenge, matisar el tot a mar. En un motle me copiaren i me crec que t'has tiraren que pot ser que siga quart. Si la falla no s'esgasta, en canvi em posa pasta, pos de vore queda el far. Com en feien en pessetes, ara canvien en pastetes, ben bonic com ben me dar. Mireu així,
pasa l'ingeniero? Ja pots dir, tu tens bastanta. Som unes brises parades i és que ferades. Jo tampoc crec que puc estar 100 anys més sense fer-li la cura a les xiquetes. Semblarà que se'ls faria major. És el que té fer paper de dolenta. Per molt bonica que sigues, no sempre et donen un paper a la teua alçada interpretativa. Clar, que si eres molt, però que molt bonica, és més fàcil que no tingues paper de dolenta. La veritat és que tot és més divertit quan tens almenys la xiqueta a qui n'amarga l'assistència. Gota freda, Calum, em poses la carn de borrar només de sentir-te. Jo no vull ni pensar que m'hagin donat el paper de dolenta per no ser prou bonica. Tu eres bonica i molt! Ai, quedé més tranquil·la. Xiques, tenim que donar-vos. Parla tu. No, parla tu. No, parla tu. A tots tenen abans. Per què no torneu? Què repartir els professors? Tenim que donar-vos una notícia. Una xiqueta entra en el bosc i està disposada a arribar regnes. Que sí! Vaig a muntar una tormenta d'estes de nit de plantar que no li quedaran ganes de que arriben ni les festes de Nadal. El que no va poder suportar seran els meus rapats de monyo, les rodetes i els ganxets quan tinga que pegar una becadeta. Apanyeu-vos! Xus! Que estan al caure! Allò més pesat per a ella serà el dolor de peus, tot un calvari la recollida de premis. Les cercaviles fins a anar a l'ofrena seran del tot pesadíssimes. Quan em presente, amor s'atormente, complint tantes dates, no et dones respir. Turmells, talons, benvolguts d'apretons, una llarga setmana els tindràs que patir. Tens amb calcer un armari sencer de la festa, tot el suc en concret. Et faran pegar crits pel dolor dels teus dits. Sent un martiri complet. Com gran somni teu, pagaràs a un alt preu la paciència pendent d'un prim fil. Si t'apreten redell i deixant-te la pell, mai has de perdre l'estil. Una fallera ja sap que s'espera que quede fi de bon matí. Lluir el seu art, més si tot conclou amb un peu que t'encou. Sol voldràs que les falles es planten en el mar. Quan tu vulguis ballar, te'ls tindràs que llevar i molt més si els peus vols descalç. Més que som punyeters desfilant pels carrers, faràs el canvi amb les mans i allò frenes i escàs fins a casa aniràs fent tot el canvi amb les mans. Aguanta, menuda, mai no pergues l'encant. Així et portes pardenyes amb la sola d'espar. Me somriu mi xiqueta, que són sol 4 dies, i passeig altanera per carrers i gran vies. Me'ls durà nostra iaia un llebrell i unes sals per posar a remullar els teus peus si és que cal. Amiga Celi, que no has volgut descansar? Tot el contrari, estic desitjant emprendre altra volta al nostre camí i conèixer quan abans millor el mag de foc. Sabem que no suportes ni el dolor de peus ni les nets. Volia dir-li
Això, les nits de plantar pluja, ni els pentinats que tenien que pegar-te grapats de monyo. Però dis-me, Seni, com portes per ara els teus peus? Perfectament. Mai he dut un calçat de tan agut com els que portes. M'agrada tant Segur que volies dir tant. i tant. Oh, són realment precioses, dignes de la realesa d'una fallera major. Del meu color favorit. I com ho dius? Lluents i pets. Volia dir nets. I dis-nos Seni. Sagrat en blanc, Qui millor? però crec que no va notar ningú. Sols grans i xicotets. Ah, sí! I dis-nos Seni. On has trobat aquestes sabates? No vos ho puc dir. Ui, però més. Ara sostindràs que trobar un vestit i consonants en les sabates. Tindries que posar-te la pica, una prechina, o credet que eres una d'elles. Com seria això de sí? I això què ho penses? Creus que estàs dins d'un altre somni i l'estat que un somni prenga el vol. Ara és prop del màgic present. De núvols blancs separant les garlandes com si foren fines randes d'un bressol. Sos el complement, els destells de l'astre sol i uns esquís de firmament. Un vestit com el cel, molt més clar. Destí que els de la palla ja deslaranjar. Un vestit com el cel, tan viu, laguerrins de tan bells confins que del món captiu.
Xiqueta, crec que ja estarà bé. Eres molt capaç d'arribar a l'os i no dir-me res. Plega i agrana les pillores. Posa'm per la televisió que puc veure el Disney Channel. No, millor per on van ser i els seus amics. Gira, si no puc més. Els veu interferències com uns piramets. Ah, són d'arròs! Ara, ara! Encara nos queda molt gros, encara nos queda molt gros, encara nos queda molt gros. Si estan al caure. De tot a punt d'arribar. Ves que arribeu a les portes del Regne de Foc, tots animats i divertits. Jo estic que m'ho he escapit. Fins i tot, crec que ja no t'importa estar al carrer. Acostant-se la festa com està. Ni nosaltres tampoc. I tu? Dos de ser Seni. Xiquets, saludeu a Seni. Seni, Seni, Seni. I dis-me, Seni, perquè tu no has de ser Seni, veritat? Com ho pots saber? Oh, perdona'm la descortesia. Soc el mag de foc. I res de que corre dins d'un esbosc. O el nostre regne i els seus voltants passa desapercebut per a mi. Sí, els meus amics m'ho han notat. Espera que ve, perquè ho sabria també. I com ha estat, amiga Seni, el trajecte fins a arribar així? Ha sigut del tot divertit. Per més que estes sabates estan destrossant els peus. Els peus? Això ha sigut la manera Pilgrim, que s'ha eixit en la seva pillant en algun moment d'especial. No pot ser. No he perdut de vista la xiqueta. Ni un instant. Una volta sí, a les bruces grenyes tiernes i gota freda caro no has tingut ocasió de conèixer. Perquè un dels meus eficaços trucs he fet que s'esquera el tir per la culata. Surflant, Cartroni i Estopiner m'han fet del tot agradable i divertit el camí fins ara. Tant és així que puc comprendre millor algun detall de la festa que fins ara em passaven desapercebut. Em trobo amb molta il·lusió i això és el més important al món de les feines. I dis-me, xiqueta, quin és el moment que t'agradaria viure de la festa interessant? M'agradaria sentir com sent una fallera major el dia de la seva presentació. Oh, no sé per què m'ho imaginava. A això tinc fet amb les mans i amb els teus fills. Amb els meus peus? Sí, des d'ara les teues sabates són màgiques. No tens més que tapar-te els ulls i et duran allà on desitges de tot. Però recorda com diria el conill Sprint. El temps passa volant i tens que aprofitar fins l'últim segon. De cap manera no estic preparat per a conèixer la cremosa. I es tornaràs a veure el teu corazón. I es tornaràs a... I escoltaràs a veure el teu corazón. I escoltaràs així i així. Ara posa't ahí, tapa't els ulls i pega les poms en les talons. Desitja-ho amb tot el cor. Apañudos, que son de festa 4 días y pasen un sospir.
sí. Y alargar. Metes Más caña, más leña, más leña. Bueno, esta ni supose que se ve bien. Esta ni se ve, seguro. Y de mátame. Sí. En los dos. No, se veurem en la de... En la infantil. La de Prano. La de Prano. La de Sigueno. Señoras, señores. Ya sería más para mí. No, aniré a la de la nieve. Descansito de 20 minutos. Bueno, gracias, perdón. Nos vemos. Allí nos veremos. Sí, allí nos vemos. No, Juan, mucho pasar. ¿Te quedes, Juan? No, se'n va. ¿Se'n va? Él se'n va. Sí. La Falla Arqueris de Olaetxea Sant Marcelí té l'honor de presentar al seu barri a la qui serà la Fallera Major Infantil per a les Falles 2020. Xiqueta Inés Alexandre Dolce. Sol quédate, es oportuno.
Fins ací la presentació concurs. Esperem que els hagi agradat.